Benvinguts a l'última conferència de la 24a Setmana Cultural de Marroig. Avui tocarà un tema molt cru i malauradament molt real, el tema dels refugiats. El drama dels refugiats, què està passant a la Mediterrània? Polítiques que maten. Ho tindrem a càrrec de l'Anna Palou, periodista i membre de la plataforma Stop Mare Mortum, i la Mercè Folk, periodista de Catalunya Ràdio, que no cal presentar-lo, perquè la coneixeu prou bé. Explicaran la seva experiència al camp, als camps de refugiats de Grècia i la situació que viuen al sud de Sicília. Us passo la paraula. Moltes gràcies, Lluïda, i moltes gràcies a... Moltes gràcies a l'Ajuntament per l'interès en aquest tema. Penseu que tot el drama dels refugiats està davant d'una de les crisis de refugiats més greus des de la Segona Guerra Mundial i se n'ha de parlar, no em deixen a l'esquena i ens hem de sensibilitzar davant d'aquest drama que és una tragèdia amb majúscules. Començaré donant-vos unes xifres que segurament d'entrada no us diran res, perquè en segons quins contextos els números poden ser freds, despersonalitzen, creen distància, són anonimat, són un bloc i no ens transmeten res. Si jo us dic 60.000 i 3.930, segurament us quedareu igual. Però si ens fixem, en el primer cas, aquests 60.000 són el número de persones que ara mateix estan encallades a Grècia i a les seves illes, vivint, o més que vivint, resistint en camps insalubres, camps militars estan controlats, i amb unes condicions absolutament deplorables, després que el mes de març les autoritats europees, Brussel·les, decidissin tancar la frontera amb Macedònia, que és una de les rutes que ells utilitzaven, unes rutes segures per arribar a Alemanya o Holanda, en països on bona part d'aquesta gent tenien les seves famílies. Penseu que la gent que hi ha a Grècia és provinent de Síria, tots fugen de la guerra, ho han deixat tot, hi ha famílies senceres, famílies dividides, nois i noies sols, gent desesperada que el seu país ho ha perdut tot, absolutament tot. De fet, quan nosaltres vam ser allà primer al mes de maig i ara aquesta segona ocasió al mes de setembre, t'ensenyaven les imatges de casa seva. Mireu, aquesta era casa meva i ara aquesta és la imatge derruïda del que havia estat el meu habitatge durant tots aquests anys. Però he pensat també que a Grècia no només hi ha sirians, sinó que també hi ha pakistanesos, gent procedent de l'Afganistan, també de l'Iraq, persones que han hagut de marxar de casa seva perquè la violència i els atemptats són el seu pa de cada dia. Per tant, si t'has de jugar la vida, ho deixes tot i te'n vas perquè el primer és salvar la vida. Parlem d'aquests 60.000, que era clar, no? Aquests 60.000 varats a Grècia. L'altra xifra, 3.930, segurament si ara actualitzéssim el comptador hauria augmentat, fa referència a les persones que han perdut la vida aquest any al mar. 3.930 només aquest 2016, imagineu-vos. I han perdut la vida perquè les barcasses i les embarcacions amb les quals intentaven arribar a Europa s'han enfonsat. Nigerians, gambians, gent d'Eritrea, gent del Sudan, el Mediterrani que tant va cantar i elogiar Serrat, ara s'ha convertit en un mar de mort, en un cementiri invisible, en una gran fossa comuna, i la tenim aquí al costat. Avui, en la xerrada que farem amb la bona amiga Anna Palou, posarem noms i cognoms a aquestes xifres, explicarem que el primer dia l'ha dit la nostra experiència als camps de refugiats de Grècia en dues ocasions, i també la situació que es viu al sud de Sicília, on penseu que arriben les barcasses, o vaja, les barcasses, la gent rescatada a l'alta mar per ONGs com Proactiva Open Arms, que segurament ho veureu, sabeu de qui són, no? Aquesta ONG de Badalona que es dedica a això, a salvar gent al mar, a salvar vides, i també l'Armada Italiana. L'Anna Palou és periodista, és membre d'aquesta plataforma d'Stop Mare Mortum, una plataforma ciutadana que treballa per fomentar un canvi en les polítiques migratòries de la Unió Europea, i que val molt la pena seguir a prop perquè estan fent una feina de base brutal. Anna, molt bona tarda. Hola. Molt
moltes gràcies per haver vingut i abans de posar fil a l'agulla per conèixer aquestes històries, estaria molt bé situar sobre el mapa, perquè ens estem referint molt a Grècia i a Sicília, però el tema del flux migratori a nivell mundial fa temps que cura. Doncs sí, si nosaltres us fixeu en el nostre nom, no? Dia Nostra Mare Mortum, és perquè volem precisament aturar les morts al Mediterrani, que és potser la part més visible, entre cometes, del que passa, no? Perquè quan parlem de morts, no? És com molt... Bueno, una persona ha mort i, per tant, des de l'any 2000 en portem més de 35.000 que han mort a la mar Mediterrània. Per tant, el que hem d'evitar és que la gent es jugui la vida. Però és que n'hi ha centenars de milers que han arribat a Europa, però també han creuat aquest mar, també s'han jugat a la vida i, per tant, també era una loteria que acabessin morint o no, no. I ara la situació en la qual es troben dins d'Europa, doncs també és una loteria. És a dir, poden algunes haver-se doncs, introduït i el sistema els ha inclòs i per tant estan desenvolupant la seva vida, però una gran part, i sobretot en els darrers anys, està quedant estancada, com el que estem veient ara a Grècia, però també el que passa en altres punts del territori. No? A Europa, no? Aquest any han arribat més de 300.000 persones. Són principalment les arribades per tres punts. No? Hi ha tres rutes, que és la de l'est, que és la de Grècia, la que segurament us sona més perquè és la més coneguda en el darrer any i mig. La gent creua principalment doncs, molts primers de Síria, però tenen la Mercè, venen també doncs, de l'Afganistan, d'Iraq, del Pakistan i creuen doncs, els diferents països fins a arribar a Turquia. De Turquia passen amb barcasses fins a les illes gregues, que n'hi ha bastantes, però una de les més transitades era Lesbos, perquè és una de les que es troba més a prop. Estem parlant de 9 quilòmetres aproximadament amb una barcassa, però que és un infern aquests 9 quilòmetres. Són unes travesses amb barcasses sobrecarregades, vol dir que en una d'aquestes inflables hi van entre 60 i 100 persones. L'altre dia vam fer un exercici a l'Esperanza, ens van proactiva, havia portat una barcassa, ens van posar i va començar a dir pugeu, i el personal cadet, no? Diu, pues aquí encara falten 10 persones més, vinga va, i quan et podies seure, no? Ja érem una seixantena, no podíem pràcticament seure. No? Llavors, quan el trajecte que has de fer és d'hores, en aquestes condicions, doncs els podeu imaginar, no? A part del fred que suposa d'unes barcasses que no són les adequades que tenen l'aigua, doncs cames adormides, sensacions de malestar diverses, no? A part, també hi ha alguna part que, a part de, en lloc de creuar per les illes, creuar pel nord, o creuava fins ara pel nord, el que passa que han tancat també frontera terrestre, per tant, hi ha una construcció d'un mur i per tant tampoc poden passar, no? Una de les altres rutes és la central, que és la que ara més gent està arribant després de l'acord entre la Unió Europea i Turquia. Són arribades, els fluxos d'arribada per les diferents fronteres varia en funció de les polítiques de repressió que fan els estats en cada una de les rutes. Per tant, ara l'acord entre la Unió Europea i Turquia ha fet que baixin les arribades perquè hi ha més vigilància a través doncs, de la ruta est. Per tant, la gent, com que continua volent venir, doncs buscar altres rutes i venen més per la central. La central no estem parlant de 10 quilòmetres, estem parlant de centenars de quilòmetres que han de fer doncs, amb les mateixes barcasses que us explicava o amb deien barques de pescadors on hi poden arribar a haver-hi doncs, 700 persones o més dintre d'aquella barca. No? Barcasses que són pràcticament impossible que arribin a tocar territori, o sigui, terrestre, perquè no dona, no? O sigui, no és el que respon. Aquestes rutes surten des de Líbia o Egipte. També hi ha gent que ve des d'Egipte amb barca per aquesta ruta, arriben, normalment se les rescata al mar i on se les transporta o bé a Lampedusa o bé a Sicília, que són uns dels ports que hi ha. No? I d'aquí doncs, ja entren al circuit europeu. I l'altra és la nostra, que és la de l'estat espanyol, és a dir, la frontera sud. Nosaltres en tenim una, no? Ens anem a ajudar la gent a Grècia, però és que nosaltres tenim una frontera a l'estat espanyol, al sud, es diu Ceuta i Melilla i també es diu les Illes Canàries. Val? Llavors la gent ve a embarcar-se des de les costes doncs, de Marroc, de Senegal, de Mauritània, a través de barques i arriba a les Illes Canàries o intenta creuar la valla, la triple tanca que hi ha
a Ceuta y Melilla, que segurament heu vist molts titulars, no?, de assalto massivo, quan, que podríem parlar de què vol dir massivo, no? Que seria un altre debat també. Diguéssim que són aquestes tres rutes les que tenim avui en dia i provenents de molts països diferents. A Grècia ens trobem, com deia Mercè, Síria, Irak, Afganistan, Pakistan. Hi havia gent de la República Dominicana que havia arribat per Lesbos, ara estem parlant d'aquestes magnituds. Pel centre tenim moltíssima gent de Somàlia, d'Eritrea, de Gàmbia, de Senegal, que també venen per l'altra part, per la frontera sud, Nigèria, gent marroquina, etc. I perquè ens fem unes dades que semblen molt fredes però també ens situen una mica què suposa el moviment o els fluxos migratoris, estem parlant que més de 250 milions de persones han hagut de desplaçar-se de casa seva de manera forçosa. Bé, perquè hi ha conflictes bèl·lics o zones que anomenem refugiades, que són les que, segons l'Estatut de Refugiat, no?, que es va aprovar després de la Convenció de Ginebra amb l'Estatut de Nova York, per tant, dels anys 60, estableixen doncs, uns criteris pel qual una persona refugiada, no? Doncs que hi hagi un conflicte bèl·lic, que sigui perseguida per motius polítics, però alguns països reconeixen doncs, la persecució per orientació sexual, temes de mares, no? Diferents categorístiques en les quals tu entres amb aquesta etiqueta, que no vol dir garantia de res, perquè ara mateix la potestat de donar l'estatut és dels estats i per tant els estats decideixen quan hi ha una situació perillosa en un altre país. Val? Això és un sistema molt pervers. Parlem que d'aquest tipus n'hi ha 65,3 milions de persones segons l'ACNUR, l'Agència de les Nacions Unides per les Persones Refugiades. D'aquestes n'hi ha que han creuat frontera o bé desplaçades internes, val? Perquè hi ha conflictes que no generen refugiades com a tals, sinó generen gent que es mou dins del seu propi país perquè no té la suficient capacitat com per desplaçar-se cap enfora. A part d'aquestes, hem de sumar les del canvi climàtic, que cada cop són més i s'està lluitant perquè entrin dins d'aquesta casuística de persones refugiades, que són per qüestions mediambientals, doncs illes, per exemple, del Pacífic, que s'estan inundant i per tant la gent ha de marxar de casa seva. I aquesta gent doncs, queda desemparada, queda de manera legal en el món, o il·legal, com molts volen. No? I després totes aquelles més de 224 milions de persones que fugen de les desigualtats, vol dir de la pobresa, de l'espoli dels països del nord cap al sud, de l'expropiació de recursos naturals, de tota aquesta no, desigualtat que tenim en el món i que fa que moltíssima gent, com faríem nosaltres, de fet, com estem fent nosaltres, perquè segurament que molts de nosaltres, a Mercè, tenim amics que estan marxant a buscar un futur millor. A l'Ode Pérez, a Holanda, on sigui, perquè aquí els sous són absolutament lamentables, per tant, marxem a l'estranger a tenir uns sous millors i una millor qualitat de vida. Aquests dies que hem estat fora amb una companya periodista deia, jo em fixo molt en un tuit d'un altre noi, disculpeu que no recordo un nom, que ell el té fixat en el seu Twitter i diu, gràcies a tots els països europeus no, que no heu agredit, he dit, apareado, no, perquè era en castellà, a les 200.000 persones espanyoles que han hagut de marxar. No? A buscar un futur millor, llavors gràcies per no, com si ho esteu fent amb totes aquelles que venen no d'Europa sinó d'un altre continent, no? Doncs fet aquest repàs perquè tingueu clar quins són aquests tres focus d'entrada de persones, no? Aquests tres punts, diguem-ne, calents. Anem a la part concreta. Amb l'Anna vam ser per primera vegada al camp de refugiats d'Idomeni, potser ho recordareu, al mes de maig, un camp enorme a la frontera entre Grècia i Macedònia, un mar de tendes, fins a 10.000 persones que van arribar a aglutinar, esperant que una decisió política doncs, els deixés de barrar el pas i els somnis, perquè vam fer un programa des de Catalunya Ràdio des d'allà, en l'anterior programa on jo treballava, vam anar amb el Seran, com membres de la plataforma, i allà, en el meu cas, perquè ja estaves més vergada en l'assumpte, jo vaig prendre consciència de quina manera tracta Europa a la gent que fuig de la guerra. I penses, home, fa 80 anys, aquí, molta gent va haver d'agafar les maletes i va haver de fugir i travessar França perquè estaven perseguits per les tropes franquistes i França els va rebre de la mateixa manera, és a dir, tancant-los i tractant-los com a bèsties al camp d'Argelers. No? Per tant, és aquesta cosa de posar-te davant del diari i dir, a veure un moment, la història és cíclica,
ara són ells, potser d'aquí uns anys tornarem a ser altres. I després vam decidir de tornar-hi perquè, com potser recordareu, el canvi d'Omemi i d'altres assentaments que es van organitzar de manera espontània, les autoritats gregues van decidir desmantellar-lo o desmantellar-los tots i enviar la gent a camps militars. Què vol dir això? Camps custodiats per l'exèrcit, on la premsa no hi pot entrar, on les ONGs la majoria tampoc, i vam decidir tornar-hi. Aquest segon viatge va ser ara el mes de setembre i et dono la paraula perquè expliquis quin va ser l'impacte que vam tenir a trobar-te de cara amb aquests camps militars aïllats de qualsevol nucli urbà. No? És com si el temps no hagués passat. Sí, bueno, podem compartir totes les dues, perquè crec que vam tenir la mateixa impressió, però sí que és veritat que Europa o els estats el que volen, és cert que Grècia, l'estat grec, és un estat fallit, és un estat que no té capacitat pràcticament per assumir les necessitats bàsiques de la seva pròpia població i ara ha rebut una càrrega molt forta extra de moltíssima gent que ha hagut de treballar. Estem parlant de que a un camp de refugiats les ambulàncies triguen moltíssim i l'atenció mèdica en hospitals és molt dolenta. És cert que és pitjor que les altres, però per un grec una ambulància triga molt i una assistència en un hospital doncs és molt dolenta i hi ha medicaments que no es donen. No? El que passa que si a sobre ets una persona d'un origen diferent, doncs tens una estigmatització i per tant una actitud racista molts cops per part de la població doncs d'allà. No? Jo crec que és la dinàmica grec, o sigui, Grècia és la dinàmica que ja s'està fent a Europa. No? És a dir, Grècia no és res nou, en el sentit de que nosaltres vam estar a Itàlia i vam veure com els camps d'acollida grans estan aïllats dels nuclis urbans i, per tant, intentant invisibilitzar-los el més possible, el màxim possible. Acabo d'arribar de França i França també té camps els quals estan el més invisibilitzats possible. L'únic que ara té camps a París, llavors. Però no deixen d'estar barris populars, per tant, estan invisibilitzats respecte, jo crec que gran part de la població i a més també el turisme, no? que pugui arribar allà. Una mica també és la causa, jo crec, d'aquest desmantellament d'Idomeni, no? Que va provocar doncs, l'arribada de l'estiu i que, per tant, doncs, la via de tren havia de posar-se en marxa i que els turistes doncs, no podien veure no, gent pol·lulant per allà. Però sí que és una dinàmica, jo crec que és ens és igual les condicions en el que estiguin, la sort de cada una de les persones depèn de qui gestiona el camp, de quin militar gestiona el camp, si és un militar de l'extrema dreta que la va demanar d'allà precisament a Grècia té el seu pes, doncs es va votar oli, diguéssim, les teves condicions seran pèssimes, però si per sort tens una persona que més o menys dintre les seves limitacions doncs, té una certa humanitat o conserva una certa humanitat, doncs permetrà que hi hagi certa acció dins del camp o que almenys permetin entrar a certs col·lectius per donar serveis. No? O fins i tot l'autogestió del propi camp, com vam veure a la Galícia, un dels camps en què les pròpies persones que estan estancades en aquest camp s'han autoorganitzat doncs, per fer una escola, per aconseguir menjar, per tenir-ho tot net. Recordo l'Ahmed, un d'aquests nois, ens deia si ara us agafessin tota la gent de Catalunya i de Barcelona i us posessin en un camp, què faríeu? Esperaríeu que us tinguessin d'arreglar no, les coses de fora o us intentaríeu organitzar per fer aquesta estada tan i tan llarga i tan penosa? Penseu que porten anys i molts mesos al darrere de patiment que us organitzaríem. També vam veure camps molt lamentables com el de Softex. Estem parlant de la zona nord de Grècia, si després a casa feu un Google ho podeu mirar, la zona de Tessalònica. El camp de Softex hi viuen unes 1.600 persones i el camp està, com deia l'Anna, aïllat de qualsevol nucli urbà i està dividit en dues parts. Una part està a l'exterior, amb fileres de tendes, amb un terreny bunyegut i amb terra i pedres i tot plegat. I l'altra part, les tendes estan instal·lades dins d'unes naus industrials fosques, laberíntiques. Entrar allí és d'una tristor absoluta perquè veus la gent amuntegada,
resistim, jo no sé si la paraula és aquesta, perquè resistim, perquè d'unari també resistim i continuem amb una dignitat total allà aguantant el que poden, no? I en aquest camp nosaltres hi vam conèixer la família de l'Elvis, un pare sirià, pare de quatre filles en aquest cas, l'última, la Clara. Us explico aquesta història perquè valoreu una mica la situació dramàtica que s'està vivint. Doncs l'Elvis és sirià, és pare de quatre filles, l'última que van tenir es diu Clara. Quan nosaltres hi vam anar tenia dos mesets. Havia nascut en un hospital d'allà de la zona. La família porta 7 o 8 mesos a Grècia, primer a Idomeni, ara a Sòfex. I des que va néixer la nena està malalta. La nena ha estat ingressada diverses vegades a l'hospital, no té capsi perquè la llet que li donen no és de bona qualitat. Clar. I la nena es posa malalta contínuament. La mare es va quedar sense llet perquè un dia, de l'ensurt que va tenir quan va veure una serp de grans dimensions i entrava a la tenda, se li va tallar. Vull dir, aquest és el nivell, eh? Aquest és el nivell, i avui podríem sumar el nivell de paciència, el menjar que els donen, el no poder fer res, el no poder te moure cap a un nucli urbà, com a mínim per passejar. Estan aïllats i invisibilitzats, per tant, el que deia l'Anna, no? El problema no existeix, no? El TAP és que no existeix. La penseu que hi ha famílies, hi ha gent gran, gent que ve de rodes, però clar, una jo crec que extremadament complicada és l'adolescència, és a dir, gent que ha vist els seus estudis truncats, que l'únic que volen pràcticament és anar a l'escola, és continuar els seus estudis, és anar a la universitat, i que es troben en un camp en el qual la seva perspectiva és potser d'estar-hi un any o més, i no poden continuar desenvolupant doncs els seus estudis, no? I estan en un lloc on no poden fer res més que esperar que passi el temps, no? I això és una dinàmica en tots els camps, perquè en tots els camps, sigui a Calais, a Itàlia o aquí, és anar a menjar, anar a dormir, anar a menjar, anar a dormir. I a més, que et donin el menjar perquè tu no pots cuinar, no? I a dormir. A menjar i a dormir i esperar que passin les hores. Doncs imagineu-vos vosaltres estant, no?, anys en aquesta situació. Doncs jo crec que et tornes boja al final en algun moment, no? I sobretot aquesta franja d'edat de l'adolescència en el qual qui sap quan podran continuar els seus estudis, perquè els infants ara, per llei, a Grècia se'ls ha d'escolaritzar. Però tot i que hi haurà que no, i ja, per exemple, que deien que no van a l'escola, no? Però teòricament se'ls ha d'escolaritzar, però els adolescents ja no. I un dels missatges que sempre t'acabo de repetir, per exemple, i Domeni, jo vaig conèixer un cas similar a la família de l'Elvis, vaig conèixer l'Ojdan i el seu fill, que havia nascut a la tenda, 11 dies. I clar, ella em deia, és que a Síria ens ho han venut tot, els llits, les cadires, els matalassos, l'armari, perquè ens hi jugàvem la vida. No tenim res més, estem aquí barats. Per què Europa ens tracta així? No ho entenem, no som animals. I això era un continu, és a dir, aquesta era la queixa perquè l'Europa que es ven, no?, com l'Europa dels drets humans, l'Europa del respecte, dels valors, no?, aquesta imatge plàcida, se'ls ha trencat, no?, la imatge davant dels nassos. A la Lala i el seu germà, l'Abdelatif, un dia amb ell xerrat, ens deien, és que la gent es pensa que nosaltres vivíem en tendes a casa nostra i que com que aquí tenim tendes, doncs ja estem de mar de bé. Llavors no vivíem en tendes, doncs ens vivíem en la nostra casa i tenim, no? I segurament tenim cases més grans que nosaltres, no?, molts d'ells, i més cotxes i més... Perquè penseu que s'han gastat moltíssim diner. És a dir, la gent que pot marxar és gent o bé que simplement juga la seva vida, com passa doncs, sobretot els provinents del Senegal, de Gàmbia, d'Eritrea, etc. Són gent que amb res marxa, perquè és la seva única opció, però prèviament ha estat treballant molt i de manera explotada per aconseguir els mínims diners per poder marxar. Val? Estem parlant de milers de dòlars. I després a espais com Grècia, com Síria, etc., doncs hi marxes de classe mitjana alta, de classe baixa, es queda o bé dins de Síria i es va movent en funció de com funciona el conflicte o es queden en països del voltant, és a dir, el 86% de les persones es queden en països empobrits.
És a dir, en països amb tants conflictes, en països en trànsit, no arriben a tocar mai un país enriquit, no? Un país que fa una Europa, una Amèrica, no? Per tant, estem parlant de que els països que acullen més, quan tots ens estem debatent sobre si acollim 1.002 o 1.003, són Jordània, que sabem la situació, si la, més de la meitat de la seva població és persona refugiada, Turquia, Pakistan, Líban, Iran, Etiòpia, Kènia, o sigui, són països que dubtaríem a vegades de la pròpia supervivència no? I de, també del respecte dels drets humans sense aquests països, perquè Turquia s'ha considerat país segur, fa uns mesos hi havia un cop d'estat, l'altre dia s'havien expulsat o més de 10.000 funcionaris, vull dir, no és un país on hi ha llibertat d'expressió, on hi ha llibertat política, per exemple, no? Has donat casos, perdona, de la policia disparant els propis drets que intentaven travessar la frontera, amb resultat de mort, vull dir... Quan parlem també de... Això és interessant, i això ho parlem amb uns companys, o sigui, hi ha policia que mata gent a la frontera perquè no creu la frontera. I això passa en la frontera entre Turquia i Síria, però també ha passat a la frontera entre Espanya i el Marroc. És a dir, el 2014 la Guàrdia Civil va disparar gent que estava creuant el mar nedant, amb la conseqüència de que almenys unes 15 persones van morir, per tant van ser assassinades per la Guàrdia Civil. I encara està impune aquest delicte. I això ha passat a la nostra frontera. I després veiem com també cremen la valla, la tanca de Ceuta o de Melilla, la policia els pega, els matxaca, i a sobre el que fa l'estat espanyol és commemorar amb una medalla d'honor a la bona feina feta en aquests guàrdies civils. Aquest és el nivell de l'estat espanyol. És a dir, que a vegades no, denunciem, ens escandalitzem de tot el que està passant a la frontera entre Hongria i Grècia, entre Turquia i Síria, i això està passant. Aquí també hi ha expulsions de talent, hi ha violència cap a les persones que creuen la frontera, etcètera. I un model de tanques exportat a Armènia, per exemple, el model fabricat, no? De totes aquestes muralles que les concertines, aquestes ganivetes que tallen la pell, tot això és made in Spain. És la fàbrica de les concertines més exportades, és la seva de Màlaga. I ara no me'n recordo el nom, però recomano que la busqueu perquè pots triar, doncs, la profunditat del tall, que vols fer, etc. Una salvatjada. Jo m'agradaria també que tota la gent d'aquí es faci una idea de quines persones hem trobat als camps i hem conegut. Penseu que hem trobat professors, pagesos, cuiners, estudiants universitaris, catedràtics, advocats, restauradors, tota aquesta classe mitjana que deia l'Anna, no? I el primer viatge que vaig fer, jo la sensació que vaig tenir és aquesta de trobar-te davant del mirall, no? De dir, escolta, aquest podria ser jo, aquest podria ser un mare, aquest podria ser el meu grup d'amics, no? Vull dir que, atenció, una altra cosa que estaria bé que també sabéssiu, ho has comentat una mica abans, que és que a Grècia també, i a altres llocs, també fuig la gent que és perseguida per la seva condició sexual, per la seva orientació sexual, i això també val la pena clarificar-ho. Vam tenir l'oportunitat a Tessalònica de conèixer la Natasha. La Natasha és una transsexual del Pakistan i va fer un trajecte, atenció, de la regió del Punjab. Quan arribeu a casa us ho torno a dir que feu un Google. D'aquest Punjab a Grècia a peu. Això són més de 5.000 quilòmetres. Ha hagut de marxar de casa perquè la família ha trencat amb ella. La mare és l'única que hi manté una mica de contacte, però un transsexual al Pakistan és vexat, és insultat, la violència ja és el seu pare cada dia. Jo no sé si la Natasha la teniu en el vostre fitxer d'Estop Mare Mortum, perquè la final que estan fent Estop Mare Mortum és al·lucinant. Explica-la, perquè això també va bé d'explicar. Nosaltres, com ha dit la Marcia abans, el que volem és canviar les polítiques perquè entenem que l'única solució
el que està passant és un canvi de polítiques. Podem anar a portar medicines, podem anar a portar menjar, podem anar a fer la vida més fàcil i més digna, el màxim possible, però això no canviarà fins que no canviem les polítiques sobre migració i sobre refugi que tenen els estats i tenen l'Europa i existeixen en el món. No? Llavors, nosaltres no tractem, no fem assistència directa a persones refugiades, sinó que treballem aquí a través de la sensibilització, sigui en xerrades com aquesta o en xerrades a les escoles, per exemple, i tallers doncs, al carrer o quan ens demani, a través de la mobilització, perquè entenem que estem en una societat que encara no s'ha mobilitzat prou per aquest tema, que en el fons és la defensa dels drets humans, i la incidència política per fer aquest canvi de polítiques. Però el anar a Grècia i ens va veure en un projecte d'unes advocades catalanes que el que volien fer era assistència jurídica. Un dels grans problemes que existeixen tots a totes les fronteres és la falta d'informació. És a dir, la persona quan arriba a una frontera desconeix absolutament tot sobre els seus drets. És a dir, si pot o no pot demanar asil, on no el pot demanar, quin han de ser els procediments. Per tant, això és bàsic per la pròpia propi apoderament de la persona, és a dir, reconèixer i conèixer els seus propis drets. No? Llavors, nosaltres el que vam fer, és, el que estem fent, és un projecte jurídic amb persones, amb advocades catalanes i advocades gregues, i estem en que també hi ha gent turques, per intentar donar assessorament jurídic a les persones que estan estancades. Aquí tenim, i ho hem comptat així, vora els 250 expedients, que poden ser una persona o poden ser famílies completes, va? De nombres bastant elevats. El que s'està és intentant accelerar els seus processos per demanar asil a Espanya o bé la reubicació a Espanya. Ara faré un parèntesi perquè explicarem què vol dir reubicació. Reubicació i reassentament són dos conceptes que comencen a sonar, no?, avui en dia, que sobretot s'han introduït, sobretot el tema de reubicació, després d'aquest drama que estem vivint a Grècia. No? La reubicació és exclusivament per persones que es troben dins del territori europeu, vol dir que ja han trepitjat algun país europeu i que ho han fet en els darrers temps, val? Sobretot, o sigui, que ho han fet a través de Grècia o a través d'Itàlia, perquè no podem demanar reubicació des de França, per exemple, només s'accepten des d'Itàlia o des de Grècia. Llavors, els països, hi ha com un programa europeu que han establert unes quotes, val? Que vol dir, jo accepto, per exemple, l'estat espanyol, el priori em va acceptar 16.000, però l'ha reduït a 9.000 i pico, de les quals hi ha una part que són reubicacions, vol dir que jo accepto tantes persones d'Itàlia o de Grècia, i de reassentament, vol dir que jo les accepto de les que estan fora de la Unió Europea, per exemple, Turquia, Líbia, Líban, va? Són altres llocs, sobretot Líban i Turquia, d'on venen. No? Llavors, els estats són els que han de demanar aquestes persones. Va? I el problema té aquí. Els estats no estan demanant que vingui gent. Per tant, no hi ha aquestes reubicacions compromeses d'ara fa un any, més o menys, que es van comprometre, no? L'any passat per aquestes dates. Llavors nosaltres estem intentant forçar aquestes reubicacions i l'asil a Espanya, o bé intentar reunificacions, però reunificacions és una cosa pràcticament impossible, i en alguns casos, en alguns països, o bé assessorar-los si és millor que els demanin a Grècia, etc. Però treballem exclusivament a Grècia, ara mateix, amb aquests 250 casos. Sempre casos vulnerables, eh? És que aquí no és vulnerable, no? Et vull dir que famílies, sí, el que passa, com la Natasha, no? Persones amb un pòsit d'experiència de violència bastant... A priori, el programa anava destinat a casos vulnerables, perquè és més fàcil, no?, que per una qüestió de malaltia o de persecució molt clara, etc., sigui més fàcil la seva reubicació, i a part, doncs, que dintre el drama, doncs, hi ha prioritats, no? Doncs, malauradament, no és el mateix un noi sol que es pot defensar més o menys que, doncs, una dona amb el seu fill o una família amb algú diabètic o amb algú amb càncer,
no? O una persona perseguida per via casó sexual no és el mateix, diguéssim, a nivell, malgrat que tot sigui, sempre no que després una bona merda, no? Llavors, sí que intentem prioritzar això, però allà els rumors corren, bueno, molt, molt ràpid, no? Llavors, quan et ve una persona, dos germans que estan sols, no els diràs no tu no perquè no ets un cas vulnerable. Per tant, tenim casos de tot tipus dins aquests expedients. Sí que els hem intentat tancar perquè això és quelcom que no s'ha fet mai, no s'ha fet mai, donar poders a uns altres advocats perquè gestionin l'asil i el refugi. La nostra expectativa és que segurament no funcionarà, no? Perquè els estats funcionen d'aquesta manera i per tant tampoc volem donar moltes expectatives. Doncs en el moment en què ho aconseguim s'obrirà a més gent, però de moment treballem, doncs, a priori en 20 casos, ara en són 250, però bueno. Ens movem, el mapa deixem la part de Grècia, ens trobem al sud de Sicília, de fet n'hem parlat ja una miqueta abans, però també està bé remarcar quina és la situació allà. Penseu que allà arriben doncs, tots els que són rescatats per les ONGs com Proprio Penals o l'Armada Italiana. Nosaltres hi vam voler anar aquest estiu per saber què passava amb totes aquestes persones. La majoria penseu que són menors o gent que no arriba a la vintena, perquè són els únics capaços de suportar unes condicions de viatge absolutament denigrants i duríssimes. I vam poder traçar una mica el camí d'on anava a parar doncs, tots aquests menors, que segurament en l'argot periodístic també quan es parla de migracions, aquests menors no acompanyats. Sí, també cal dir que com tota qüestió de supervivència trobes la millor manera, no?, per intentar ser aquest que li toqui la millor sortida. Per tant, ser menor té els seus grans inconvenients, però també té d'altres, no?, que teòricament t'han de protegir més. Per tant, moltíssima gent, quan als 20 anys, es fa passar per menors, també. Llavors, mai queden clares. A vegades també és difícil per qüestions de país, a vegades no estem clares les dates de naixement, però també els mateixos, doncs intenten camuflar la seva edat. No està passant ara que hi ha moltíssima gent que no és menor i que està allà precisament perquè hi ha rumor que si ets menor sí que et donaran el pas a Anglaterra o l'asil més fàcil a França, no? El sistema italià és com... Bueno, la Mercè li deia, no? Jo crec que serà com el futur de Grècia, potser ens equivoquem, no sé, però com que fa molt més temps que passa, molts més anys, no vol dir que Grècia sigui d'ara, O sigui, Grècia durant... fa més de 20 anys que arriben barques a Lesbos, el que passa que doncs, n'animava una cara més, per exemple, i eren les pròpies persones els que es ajudaven, els propis pescadors els que salvaven el mar, i això s'ha de reconèixer, que és la població de Grècia, Itàlia, etcètera, la que ha estat ajudant en primera instància, no? Abans que arribessin les grans ONGs i els grans col·lectius autoorganitzats, etcètera, etcètera. Llavors, com que fa més temps que passa amb més magnitud, és com que estan, ho tenen com més establert, no? Una cosa, entre cometes, bona, és que tenen més flexibilitat per donar protecció internacional i que no són tan específics en tu vens de Grècia. Molta gent que ve per qüestions econòmiques a Itàlia troben protecció, o almenys troben que els donen un paper en el qual són legals, no? És com a Maurià, són regulats. Pel país només, no podem sortir d'Itàlia, però es podem moure com a mínim per tot el país. Exacte. Llavors, diguéssim que el sistema així com en mapa conceptual és que surten del Líban, els enganxen, els salven, els rescaten a mar, els porten al territori i allà hi ha els hotspots, que són com els punts de primera arribada, que també estan a les illes gregues. Va? En aquests punts se'ls registra especialment, se'ls premen les empremtes digitals, perquè això és l'aplicació de Dublín, també. Va? Un altre parèntesi. Dublín és que tu no, o sigui, tu et registres en el primer país on arribes i on ets registrat, ets en el país en el que t'has de quedar. Va? Llavors, si jo em registro, que hi ha moltes excepcions, perquè hi ha moltíssima gent que ha arribat a Itàlia i està a França i és el que començo a dubtar a veure què està passant, no? Però si tu arribes per a Itàlia, t'han agafat les empremtes i et troben a Espanya, teòricament t'han de retornar a Itàlia.
perquè és el lloc on, on t'han pres les primeres empremtes i on per tant has de demanar asil allà, no el pots demanar en altre lloc. En els primers temps de l'any passat es va treure o es va aixecar Dublín i és quan tota la gent va, va passar fins a, fins a Alemanya, etc. Llavors allà els prenen les empremtes, els teòricament donen informació sobre la seva situació i els fan una primera revisió mèdica. No? Allà, en aquests llocs, no es poden estar més de 72 hores, tot i que, i especialment, els menors i els casos més vulnerables s'hi acaben estant més contra els seus drets, diguéssim, perquè no hi ha prou llocs com per reubicar-los. No? Llavors, es queden allà en una situació molt precària perquè són, vam veure amb sí, no recordes? Però si pot entrar, estan fortament custodiats, però clar, per famílies, menors, tots barrejats allà, però també no estan mesos. Exacte, i estaven, els menors hi poden estar mesos i estan com en una sala així amb lliteres, vull dir, més o menys pel que es veia, que no, no tens el teu espai privat, etc. Llavors, tots vestits com si, com si estiguessin a la presó, és a dir, amb xandall, amb xandall, com si fos un uniforme, no? De... llocs retinguts sense haver fet res. És que aquesta és la, la gran paradoxa. Exacte. Llavors, d'aquí se'ls divideix en se'ls porta als centres, als centres de primera acollida, hi ha per menors, en els quals estan barrejats amb els menors de famílies desestructurades gregues, els quals tenen escolarització però van a fora d'hores del, dels menors grecs. No fos cas que es barregessin. No fos cas que es barregessin. I després els adults passen a un centre de primera acollida en el qual teòricament inicien tot el seu procés per demanar la protecció, en el qual hi ha doncs, com una espècie de comitè que valora el teu cas, després tu pots apel·lar, si tens diners per pagar un advocat, etc. Aquests camps tampoc s'hi podrien estar molt temps, però trobem Carabineo, que és un dels camps més grans d'Europa, on hi ha més de 5.000 persones i que és la perfecció absoluta perquè és com un marinador, perquè són casetes adossades una al costat de l'altra, amb els seus camps de futbol, de no sé què, però tot ballar i amb possibilitats. L'exèrcit amb metralletes ens vam intentar portar impossible i clar, vas passes per la carretera i veus allò, i això què és? És la allò, ciutat de vacaciones totalment, casetes de color ocre, de color rosa, tu vas per la carretera i penses, mira, quin, no, quin lloc més acollidor, quin, quin lloc més, més fabulós per estar-s'hi, però normalment un altre cop, el comentàvem abans, aïllats de qualsevol nucli urbà. La majoria de gent que viu allà es mou amb bicicletes per la carretera, una gent a peu, un altre cop la mateixa política d'invisibilització. Tenen hores d'entrada i sortida, una targeta amb 45 euros al mes per les seves despeses. Jo crec que els ocres, ara que ho deies, és per amagar-los una mica també, perquè tenen camuflats en el paisatge. I després, Timó, normalment en aquests llocs, després també hi ha com els altres centres més petits. No? Però sí que la segona acollida, un cop ja, ja els han confirmat la seva situació i han acabat de fer els papers, i han d'aconseguir la seva autonomia, passen com en comunitats, que li diuen allà, que són com cases on, amb pisos compartits, perquè d'alguna manera on hi ha serveis socials, etc. etc. Els acompanyen a la reinserció laboral, però dins, per mi, dins de l'explotació, perquè ens comentava l'alum que treballava 8 hores al dia o 6 hores al dia, tots els dies, de la setmana. Tots els dies, o potser tenia dia vacances, que li pagaven 300 euros al mes. Vull dir que tampoc autonomia, autonomia, no sé si no pot seguir enganyant, no? I després, a part de l'explotació laboral en els camps. En els camps, és que com a recollida. Recollida de tomates o que sigui, no? Allà s'hi acusa, i a Catània nosaltres vam tenir l'oportunitat de parlar amb molts nois canviants i molts nois nenalesos que havien arribat en barcasses, en aquestes barcasses precàries. Alguns portaven això 2 anys a Sicília, d'altres 6 mesos, d'altres acabaven d'arribar. I tots explicaven la mateixa història, el mateix patró. Viatge llarguíssim des dels seus països o a peu o amb pick-ups, que són aquestes furgonetes amb una mica de remolc, moltes de les quals bueno, doncs són importades per les màfies. Alguns d'aquests nois, doncs, per exemple, arribaven a Mauritània, treballaven 1 any o 2 per pagar-se el bitllet, no? I aconseguir arribar a un altre país. I així fins a arribar a Líbia. Líbia, potser heu vist, veiem per les notícies i tot plegat, Líbia és l'infern. Líbia és un forat negre, Líbia és
un estat col·lapsat, un estat en fallida, i allà totes aquestes persones procedents de l'Àfrica subsahariana són tractats com immigrants irregulars. I a més aquí hi ha un factor afegit, que és que hi ha un racisme brutal cap a la persona negra, o sigui, l'àrab contra el negre. Llavors, molts d'aquests nois passen per la presó sense cap motiu. L'únic que vol la policia és treure'ls els màxims diners possibles. Hi ha nois això que han estat mesos i mesos tancats, les presons estan absolutament saturades, gairebé no els donen ni menjar ni aigua. I vam conèixer, per exemple, el Pa, és un noi gambià de 18 anys, i ell m'explicava que va estar mig any tancat a la presó. Em deia que les cel·les no es podia ni estirar, de tanta gent que hi havia, i que cada dia veia morir gent, literalment, de gana. Els donaven una mica de pa, alguns els guardaven una mica de pa a la butxaca per poder sobreviure doncs, a una jornada més, això quan els policies no entraven a torturar-los. Clar, això és l'infern a l'Índia, però després arriba una segona etapa d'aquest viatge atroç, que és el mar. No? Després de pagar les màfies, pugen amb una barcassa, amb centenars i centenars de persones, el Demba, que és un altre noi gambià, també de 18 anys, que no hi ha vermell. Ens explicava doncs la seva barcassa hi anaven 700 persones, 700. A ell va tocar anar a la part de la bodega i va estar dies, molts dies, els dies que va durar la travessia, vomitant sang perquè els fums d'aquests motors atrotinats doncs, bueno, és la reacció que tenen. No? A més dels morts, tirats per la borda, vull dir, aquest és el drama. I després aquesta tercera fase, que és arribar a Itàlia, i bé, sí que hi ha aquesta, no, aquest suport, aquesta xarxa de suport, però després quan es converteixen en majors d'edat, què passa amb tots aquests nois? Quina és l'acollida real? No? Què passa amb tota aquesta gent? M'agradaria afegir Anna també perquè crec que és un tema també interessant a posar damunt de la taula, el que passa amb les dones. El que passa amb les dones, que com sempre són la baula més negra de tota aquesta cadena, i que la majoria són, la majoria potser totes, violades quan fan aquest trajecte per arribar a l'Ibe i embarcar-se en una barcassa, d'altres són assassinades i tirades al desert. Hi ha un article molt interessant a la directa, si arribeu a casa també ho podeu buscar, amb testimonis de cooperants en adult que expliquen doncs, la barbàrie que passa amb les dones d'Ibe. Però és que la part que queda després de tot això és que durant el trajecte hi ha tràfic d'òrgans, perquè molta gent es ven els seus òrgans per pagar bitllets. En breu sortirà com a Nació Digital, que tenen aquesta alerta. Hi ha el tràfic de persones, el tràfic de menors, segur que hi ha prostitució de menors. Per tant, a part de que ells estan no, estancats, que no tenen els seus drets, a part tenen tot un afegitó de violacions dels drets humans pel camí, no? Més enllà dels que porten arrossegant del seu origen. No? I sí que volia fer un apunt també, és que parlem de les presons de Líbia, que allò és l'infern absolut, és unes presons en les quals la gent està sense haver comès cap delicte, simplement haver entrat al país doncs, sense tenir un visat, no? Aquí existeixen presons d'aquest estil, i són els centres d'internament d'estrangers. Els TIE. O sigui, aquí tenim centres d'internament d'estrangers en els quals les persones que estan estancades, la majoria d'elles, no han comès cap delicte, sinó una falta administrativa, que és no tenir els papers regularitzats. I això és fruit de la redada racista, o sigui, per perfil racial que fan a la policia, aleatòriament, quan li convé, i quan convé també omplir avions de deportació cap als països d'origen. I això és una pràctica que s'està fent avui en dia als nostres carrers. I això cal també tenir-ho en compte. Però no sé, Anna, potser la gent que ens està escoltant té ganes de saber què pot fer la ciutadania per intentar, no sé, posar el seu gran esforç per intentar capgirar la situació. És complicat perquè estem davant de vits contra Goliats. Hem de lluitar contra aquesta situació. És que Europa, una de les coses que aplica doncs, per retenir la legislació són
per exemple, la construcció de murs, no? Més de 500 quilòmetres de murs construïts físics a Europa, no? I els que s'estan construint, perquè per exemple a Calais hi ha una tanca i a més hi ha un mur que s'està construint, no? Ens posem les mans al cap, no? El mur israelià, no? Que separa Palestina i Israel, i en tenim a Europa també de murs que separa els països, no? Tenim Espanya, tenim Melilla i Ceuta, però tenim Calais, que és el nord de França, tenim a Xipre, tenim a Itàlia i Àustria, entre Hongria i Sèrbia, entre Grècia i Turquia, entre Estònia i Rússia, entre Bulgària i Turquia, i els que s'han de construir, no? Per tant, aquestes són les polítiques que hem de canviar. Aquestes, les polítiques d'acollida, nosaltres estem en contra de les quotes perquè entenem que és com decideixes quantes persones pots o vols acollir, posant preu, no? Dient, vaig a fer números, jo tinc un pressupost de tant, quan em costa acollir una persona, em costa tant, tinc aquest, ho multiplico per aquest, mira, doncs, no? La Riera Fons d'això és que estem posant preu a un dret humà, perquè el dret a buscar l'asil o a trobar refugi en algun país és un dret humà recollit a la Carta Universal dels Drets Humans, en el seu article 14, i en el seu article 13 recull el lliure moviment de les persones en el món. Va? I estem vulnerant tots dos articles, quan estem posant quotes o quan estem no deixant entrar la gent als nostres territoris o expulsant-les. L'estat espanyol, com us deia, s'havia compromès aquestes 16.000, al final són 6.000. Actualment n'ha aportat. Estem parlant de persones que estan a Grècia, és a dir, ja no entrem amb les persones que hi ha per les fronteres sud, pels aeroports, etc. No? N'ha aportat vora 350, o 400, més o menys. O sigui, amb aquest ritme trigaríem 40 anys, val? A tenir-les totes aquí, les que ens hem compromès, que no passa res més amunt. Però és que Espanya no té una tradició d'acollida, i això és el que hem de canviar, també. Aquesta pressió política hem de fer. O sigui, Espanya actualment té 19.200 sol·licituds d'asil pendents de respondre. Persones que estan desemparades, val? I té un 60%, o sigui, gairebé un 70% de respostes negatives a les sol·licituds que es presenten per demanar asil a Espanya. Va? Per tant, aquesta cultura i aquestes polítiques són les que hem d'intentar canviar. A part de, no parlem de la llei d'estrangeria, etc. No? Què més hem de canviar? Hem de canviar, doncs, que, com deia, construïm murs i protegim fronteres, no? Perquè la política és protecció de frontera. És a dir, què faig amb la situació? Doncs tanco fronteres. I construeixo una Europa fortalesa, que no ens enganyem, perquè també ho és per la gent de dins, perquè també ens està retallant drets a nosaltres, quan ara cada cop que viatgem ens revisen fins al carnet, no? Fins al que truquen de l'home interior, etc. Frontex és l'Agència Europea de Protecció de Fronteres, que es tracta de protegir fronteres. Europa va destinar 2.000 milions d'euros en protecció de fronteres des de l'any 2007 fins al 2013, segons Amnistia Internacional. I només han gastat 700 milions en acollida i refugi. Per tant, ja veieu cap a on van les polítiques europees. Per tant, ja veieu, quan nosaltres votem, aquestes eleccions ens queden tan llunyades, no? Que és el Parlament Europeu, etc., que cap a on va, no? Però a més els estats, perquè en definitiva Europa qui té poder són els caps d'estat, i són els estats, perquè conserven la seva sobirania. De fet, el Parlament Europeu s'ha posicionat moltes vegades en les vies segures, etc. L'estat espanyol ha fet la mateixa dinàmica. L'estat espanyol entre el 2007 i el 2013 s'ha gastat 290 milions d'euros de les nostres butxaques en protecció de fronteres. No parlem dels que s'ha gastat en armament, bueno, en tota la despesa militar, però en protecció de fronteres, és a dir, en polítiques contra la migració, en les tanques de Ceuta i Melilla, etc., 290 milions. I han acollit 10 milions d'euros del 2007 al 2013. Per tant, aquestes polítiques són les que hem de canviar. I per tant, el nostre vot, no, ara que s'està precisament i tornem a tenir el mateix president, això és el que va en contra. Una Europa, la comunitat humana, cada cop més envellida, amb un creixement vegetatiu negatiu, i que tota aquesta derivada de gent ens permetria mantenir un futur, aquest estat del benestar que s'aguanta amb pinces, vull dir, això tampoc ho oblidem. Exacte.
Llavors, ho dic perquè què fem? Fem acords entre la Unió Europea i Turquia per externalitzar les fronteres, vol dir que països tercers ens prenguin la migració i no ens arribi, no? Us sonarà, no? L'acord que va fer la Unió Europea i Turquia. Doncs aquest acord és el mateix que té l'estat espanyol amb el Marroc, per exemple, per l'externalització de la frontera, no? I cada cop més acords per frenar... Jo pago, aquí vigiles. Exacte, vigiles sense respecte a res, no? Per tant, el que deia, totes aquestes polítiques són les que ens han de canviar. La potestat o la competència en acollida i en fronteres la tenen els estats, per tant, hem de veure com votem a nivell estatal quan ens demanen, no?, l'opinió cada 4 anys. També hi ha competències de les comunitats autònomes, la competència en acollida i en com es fa l'acollida, amb quin pressupost es tenen acollida, això ho té cada comunitat autònoma. No pot delimitar les places, perquè això ho fa l'estat espanyol, però sí pot delimitar com acollir aquestes persones. Per tant, quan anem a votar a les nostres autonòmiques, també estem dient com volem la gestió de la migració a la nostra comunitat, en aquest cas Catalunya. I quan anem a votar al municipi també ho estem fent, perquè els municipis poden fer plans d'acollida. Per tant, podem fer plans d'acollida restrictius, no podem fer plans d'acollida, en podem fer de molt oberts, podem incloure la migració no amb estatut de refugiat, sinó la festa de regular, podem intentar trobar maneres per ajudar-los, etc. Per tant, quan votem a nivell municipal, també és un canvi de polítiques. No? Ho dic perquè, no? Per anar recuperant tot el que hem de fer, no? I hem d'exigir que s'apliquin les coses que les mesures que ja existeixen. Perquè una de les preguntes és, tot això es pot evitar? És a dir, es pot evitar que la gent creui mar Mediterrani, jugant-se la vida i es quedi estancada en països, etc.? Sí, perquè els estats tenen la potestat de donar el poder a les ambaixades i als consulats que tenen arreu del món per expedir visats, o bé donar l'asil, o bé agilitzar els processos de reubicació familiar. I des de fa uns anys els estats han tancat aquest poder, o sigui, l'han tret de les ambaixades. Per tant, una persona que està a Líbia no pot demanar asil a l'ambaixada espanyola a Líbia per demanar-lo aquí. Per tant, s'ha de jugar la vida creuant el Mediterrani. Una persona a Síria no pot demanar asil a una ambaixada espanyola. Segurament no existiria, perquè no existeix res, i suposo que una de les primeres que marxa és l'espanyola d'allà, però podria creuar frontera de manera com pugui, anar a Turquia i demanar-lo a Turquia. Doncs no pot ara mateix. Per tant, si això ho apliquessin des d'allà, i això ho poden dir els estats, aplicar-ho des d'allà, la gent i acceptessin, no? Acceptessin, doncs, expedir visats i donar asil, la gent, doncs, en lloc de gastar-se 1.000 euros en cada travessa de barca per cada un dels membres, més totes les màfies que han hagut de pagar, vol dir que una família potser s'ha gastat més de 10.000 euros en arribar a Europa, doncs, amb un bitllet de 200 euros per cada una de les persones arribarien aquí. I tota la resta de diners que ja els tenien, doncs els ajudarem ja endavant la seva vida aquí i ja potser a no necessitar tantes ajudes, per exemple, no? Quan arriben amb aquest rotllo de les ajudes. És a dir, per què no? Molts ho deien, ens ho explicaven. No volem venir a Europa o als vostres països per viure de les ajudes. Volem treballar, serem formats per treballar. Tenim coneixements i tenim ganes d'aplicar-los i fer un bé comú a la pròpia societat d'acollida. Per tant, no és que venim aquí a viure a viure de la vida, sinó a participar de l'economia i a participar de la societat. I que quan ens pregunten, no, és que ens venen, no, és que nosaltres no en tenim, és que ens venen a treure la feina, és que ens treuen recursos, és que ells venen aquí i volen guanyar no sé quants diners. Els 62 persones, les 62 persones més riques del món, tenen el mateix que 3.600 milions de persones al món. Per tant, el problema realment el tenim en què aquestes persones arribin aquí i ens treguin la nostra feina. Penso que tenim un problema molt més gran, no? I que a vegades l'enemic ens el generem entre els pobres, no? Que dic jo, o sigui, ens confrontem entre pobres oblidant-se que la lluita està en un altre focus, no? Molt bé, no sé si teniu algunes preguntes. Jo m'agradaria acabar, però si teniu alguna cosa més a dir, no?
Només, bueno, després podem veure les fotos. Només també, que què podem fer des d'aquí? No, perquè a vegades és com desespero, no sé què fer, veig les notícies, no me'n puc anar a Grècia. Jo crec que autoorganitzar-se és important. No esperar que vinguin, perquè ja tenim moltíssima gent que està a casa nostra i té orígens diversos i que amb les quals ja podem començar a aplicar aquesta feina que faríem amb l'acollida de les persones que venen, no? Que és doncs, acompanyar-los a l'escola, acompanyar-los al centre sanitari, anar a fer un cafè, anar a comprar... Tot això ja ho podem fer amb les persones que tenim al nostre voltant d'origen divers i que segurament necessiten ajuda, no? Però que no són aquelles que han de venir de Grècia, però ja són aquí i ja podem començar-les a ajudar, no? I intentar, en la mesura possible, fer recollides de material sense tenir un destinatari concret, sense saber que són unes necessitats que s'han de cobrir, que no es poden comprar en el territori on s'està, no? És molt millor enviar diners que no fer materials amb el cost que suposa i a vegades que no és necessari el que s'envia. I després, algo que a mi em fa... Intento fer ara les xerrades, que és com ara podríem fer un exercici, que és que us demanaria que traguéssiu la cartera, no? Sí, la vostra cartera. No es pot treure-us els diners, ni que em convideu a la cervesa. És perquè de tres tan simples com quina targeta de crèdit tenim, amb quin banc estem treballant, no? Pues segurament la majoria estem amb la Caixa, amb el BBVA, amb el Banc Santander. No és per posar-nos a les culpes, però aquests bancs trafiquen amb armes. Aquests bancs donen diners a empreses que estan alhora comprant i venent armes en països que generen persones desplaçades que després ens arriben aquí, no? Aquests bancs financien empreses que estan explotant a gent a altres països i després ens venen aquí, no? Per tant, a vegades canviant els gestos de en quin banc estem treballant, on comprem la roba, on comprem les coses, totes aquestes petits detalls, si tots ho féssim, potser canviaríem alguna cosa, no? Potser canviaríem. I sobretot, no, sobretot repetir que ningú va marxar de casa. La gent marxa de casa perquè hi ha una guerra, perquè vol salvar la vida i perquè no pot tirar endavant perquè hi ha molta, molta pobresa. I que si vol ho pot fer. Que els hem de fer, doncs, no? La circulació. Correcte, però si hi ha una situació en la qual tu estàs vivint i no pots tirar endavant la teva família, han d'acabar marxant. Jo també us demanaria que, això, quan veieu a la tele aquestes imatges de barcastres, renes de gent o famílies amb camps de refugiats, penseu que no són xifres, que tenen una història, que tenen una vida, que tenen somnis, que tenen il·lusions, que tenen molta, moltíssima por, la mateixa que tindríem nosaltres si ara haguéssim d'agafar tot el que tenim i marxar, que s'arrisquen a morir i que en un futur potser no gaire llunyana, tota aquesta Europa fortalesa, tots aquests murs ens cauran damunt de la consciència igual que llavors, perquè això s'estudiarà als llibres d'història, la manera com Europa està tractant els éssers humans, al final són persones, no? És igual la religió, la procedència, al final tots són persones. I penso que des de la base d'una societat ben organitzada, de fet això ho hem vist cada 11 de setembre, que som capaços de fer coses al·lucinants, no els hauríem de girar l'esquena. Gràcies per haver vingut. Jo hi penso molt sovint i evidentment doncs, hi ha una raó o moltes raons darrere que no se n'han parlat pràcticament avui i que estaria bé doncs, que potser s'anés a buscar aquest tema, no? Per què tema? No? Per exemple, això que deies de les armes, del BBVA, de la Caixa, etcètera, i ara li deien doncs, en quin banc hauríem de treballar. Per exemple, i moltes altres coses que la gent no sabem i com a consumidors tenim molt de poder, moltíssim, i som potser ignorants o potser doncs, la tele mos pot o quan ja m'està bé i vaig a comprar el Zara, que és la comoditat, no?
per exemple, vas a comprar un Zara que és barat i resulta doncs, que fan anar a mà d'obra infantil, per exemple. Sí, sí. Ah, tens els diners a la caixa i el BBVA, que recordo que fa poc vaig veure que havia invertit mils de milions en armes i que tinc entès que Espanya és un dels països que més armes està venent al món. És un dels grans productors, crec que en la primera posició, diria. Llavors, bueno, anem a buscar l'origen del problema, no? Perquè això que passa és terrible i és molt gros i és el que tu dius, sense no? Oblidar que els països europeus han estat saquejant tots aquests països africans durant anys i anys. I els mòbils, no? Mòbils, doncs d'on ve tot això que fan servir els mòbils i alguna empresa que no, que sigui respectuosa. Llavors jo us convidaria als periodistes, que n'hi ha molts que ja ho feu, d'informar més per qui. Perquè el consumidor tenim molt, molt, molt poder, però no sabem fer anar. O no ens interessa, perquè no m'està bé comprar-lo per un euro i llançar-lo l'endemà, sí. I si hi ha una mort al darrere, doncs si a mi no m'importa, sí, no, no ho sé. Sí, sí, molt, molt bona observació. Nosaltres, fa unes... El cap de setmana passat, crec que era, es va fer a Barcelona la FES, que és la Fira d'Economia Social Solidària de Catalunya, jo m'agrada més social i solidària, i precisament el que dona és alternatives al consum. Existeixen cooperatives d'assegurances, existeixen banca ètica, hi ha Triodos, hi ha Fiare, hi ha... COP57, que és per finançar, o sigui, finançador, no cal tenir una targeta de crèdit. Tenim moltíssimes opcions en les quals nosaltres podem consumir de manera, sobretot cooperativa, tan fàcil com no comprar una pinya que ve de, no sé, única, només portar-la quan CO2 ha generat, qui l'ha recollit, etcètera, etcètera. Per tant, consumir de manera local, que segurament en pobles és molt més fàcil ja, no? Que no en ciutats, però jo us aconsello que entreu a la XES, que és la xarxa d'economia solidària de Catalunya, entreu a la seva pàgina web, teniu moltíssimes alternatives de consum, val? I podeu començar, doncs, per fer, tampoc no hem de canviar d'avui per demà perquè és impossible, o sigui, és impossible. A vegades comprar roba i et posa a Made in Italy i són empreses de xinesos explotats a Itàlia, vull dir, i és així, no? I et posa a Made in Italy, vull dir, que és molt difícil també a vegades, no? Treure el gra de palla, però que a poc a poc. I després també aquesta consciència de que a lo millor hem de consumir, no? És a dir, la disminució del consum també ajuda. El que tu deies, no? Intentar allargar la vida de les coses, que la roba no ens la canviem cada 2x3, que el mòbil no ens el canviem, no? Cada 2x3. Hi ha mines de coltan que estan com reglades, vull dir que existeixen. Com els diamants de sang, doncs amb els mòbils passa, amb el coltan passa el mateix. I el Fairphone, que és el que costa molt d'aconseguir, però és un mòbil teòricament just, etc. Potser no serà tan bonic, ni tan, no sé, ràpid, ni tan no sé què, no ho sé, no n'he tingut mai a la mà, però... És que fos, no? Diuen que funciona bé i que no hi ha cap problema, no? Llavors, petites coses, però jo sí que us recomano això. I amb el que deies d'anar a les causes, que per nosaltres, no vull dir crosstop, no fem tan èmfasi, o sigui, si veieu en el discurs ja ho anem traient, no? Quines són les causes, els polis de recursos naturals, l'explotació, no? De mà d'obra barata de tercers països, no? La venda d'armes, bueno, la successió infantil, etc. Però tenim que hi ha moltíssimes entitats que estan treballant, doncs no venim a fer el mateix, venim a treballar aquestes vies segures, no? Que hem de fer mentre no acabem trobant la solució final. Us recomano que per què no fer un cicle de xerrades, no? sobre les causes. Hi ha moltíssimes entitats que estan treballant, poder portar la XES a nivell de consum, poder portar el centre d'Alaska a estudiar el tràfic d'armament, poder portar moltes entitats que us poden ajudar a fer aquest mapa més complet. Com penseu que això seria més arruïnant, no? Futur de les persones? No el que hauria de passar, que ja ho estem
diem una miqueta, sinó que és possible que acabi passant. Perquè tornat. Res? La gent continuarà venint, perquè la gent, cada cop hi ha més desigualtat en el món i per tant, per un motiu o per l'altre, la gent continuarà marxant de casa seva buscant un futur millor. Per tant, per molts mots que els hi posem, continuaran arribant. I la gestió d'Europa, doncs, si continua de la mateixa manera, serà generar guetos, exclusió, amb totes les conseqüències que pot portar això. No? A París, ara mateix, calé el van desmantellar, però a París hi han arribat 2.000 persones noves, teòricament de Calais, més totes les que ja hi eren dormint als carrers, més les que estan arribant cada dia des d'Itàlia. No? Vol dir que a París ara mateix hi ha campaments a les places de la ciutat. O sigui, la gent està dormint a tendes com si estiguessin dormint a la plaça de l'Espai de Gràcia, no? O al mig de la ciutat. No? Per tant, si no hi ha una gestió de les concessions d'asil, dels processos d'acollida integrals, no? I dignes, si no comencem a erradicar les causes que provoquen tots aquests desplaçaments. I més camps. Una de les polítiques és traslladar, no? Desmantellem Calais i traslladem la gent, no? L'escampem per diferents llocs, el problema continua existint. I de fet a Grècia, per exemple, tota aquesta gent reubicada, microubicada, és a dir, no és la paraula correcta, però reallotjada, si vols dir-ho així, en aquests camps militars, ells ja tenen clar que la situació va per allà, va per allà. I s'ho agafen com, bueno, doncs com aquest nou, aquesta nova etapa de la vida per allà, perquè els asils i tota la paperassa va molt lenta, s'estan fent-se la idea que la cosa serà a llarg termini. I després... Veient com van les eleccions als diferents països d'Europa, s'ha proliferat molts partits, doncs, de... Feixistes. I veient doncs, com Alemanya, que és una política més atrevida d'acollida, doncs, les eleccions que estan passant per tu la Merkel, li no sembla que això hagi d'anar fent aquí. Aquí sí que és cert que Alemanya ha fet una política més d'obertura, però també és cert que l'ha fet per un motiu, que és que ha acollit 1 milió de persones, que és més o menys la quantitat de població que necessitava per rejuvenir la seva pròpia població. És a dir, què ha aconseguit la Merkel? Gent jove, forta, sana, preparada, a un cost molt baix, a un cost laboral molt baix. Per tant... I quan els ha tingut, tanquem. I després tanquem, no? Quan hi ha arribat el nou cupo, que és el que necessitava, la confrontera. És a dir, que està bé que ha fet, no? És com l'exemple de l'acollida i tal, però també no mirava què l'ha fet, no? L'ha fet per la defensa dels drets humans, per la lliure circulació, no? Perquè si no continuaria entrant gent ara mateix a Alemanya. I també un exemple que us volia posar de la perseverància, no? I després del doble film, no? Del doble discurs de les refugiades i les migrants, no? Perquè entenem que hem de parlar de persones i totes són refugiades o totes són migrants, no? I no fem classificació perquè si no entrem en escales de drets humans, no? L'Aziz és un... Que et vaig conèixer? És un dels companys que vam portar a Catalunya Ràdio, que ell és portaveu del sindicat de venedors ambulants de Barcelona. A Barcelona hi ha una problemàtica amb els suposats manters que no deixen de ser persones que estan en situació irregular perquè ningú regularitza la seva situació. És a dir, no paguen impostos perquè no poden pagar impostos, perquè no poden tenir contracte de treball. Com que no poden tenir contracte de treball, no poden tenir permís de residència i per tant no poden tenir papers. Com que no tenen papers, no poden tenir contracte de treball. I podem continuar així tot el dia, no? Llavors, ell... ell és del Senegal, va intentar creuar una primera vegada, la barca es va enfonsar, van retornar al Senegal, va tornar a intentar creuar, va arribar a les Canàries, el van posar en un CIE, el van retornar al Senegal i a la tercera vegada va aconseguir entrar a les Canàries i d'allà portat fins a Madrid, i després a Madrid que venia a Barcelona. Però és que quan està ara en situació com està, l'han tornat a tancar el CIE i ha tornat a sortir. Imagineu-se la gent, una persona s'ha deixat 3 vegades a venir aquí. No ha mort pel camí, però podria haver mort, com
és on el tenim. L'Asís, pescador, pescador Senegal, al Senegal els pescadors no es poden guanyar la vida perquè un acord amb l'Unió Europea i el país va permetre l'entrada de l'indústria, de la gran indústria pesquera europea als mars senegalesos, per tant, tot el peix se'n va cap a les grans indústries, és el que deia l'Anna abans, no? Les causes de la pobresa. Els grans manifestaris d'aquest escort pesquer, com us podeu imaginar, són els buques espanyols, que no tenen noms de gent que fa menjar rebossat i congelat, no? Però és un exemple, no? Que existeix això, i això, aquests acords existeixen des del 80, des dels anys 80, finals dels 80. Per tant, després no, quan venen aquí, perquè no s'han pogut venir, és que clar, després no els hem d'anar a... s'han de quedar al seu país a reconstruir-ho. Com? Bueno, potser si deixem de fer aquests acords, podrà quedar al seu país, que és el que vola, i viure allà. Jo he estat al Senegal aquest estiu, bueno, l'estiu del mes de setembre, i veu realment com tant és el cercle, no? És a dir, entens perquè totes aquestes persones marxen, perquè no hi ha possibilitat de tenir un futur millor. No hi ha possibilitat, no hi ha possibilitat de progressar. Hi ha corrupció, hi ha pobresa, evidentment et pots alimentar, perquè a cada casa hi ha animals, hi ha mangos, hi ha fulla tropical, però no hi ha res més a fer. La gent que treballa cobra uns sous misèrims i una de les grans activitats més importants era la pesca ha deixat de ser viable per moltes, moltes famílies. I tots els joves senegalesos tenen un projecte d'immigració, tots. Tots, perquè molts dels senegalesos que han aconseguit vindre aquí, tenen papers i poden viatjar al seu país d'origen, clar, arriben ben vestits, doncs potser amb un cotxe, i creen aquest mirall. I potser a Barcelona estan vivint en un pis platera i estan perseguits per la policia, per aquestes acords que explicava la Gavana, però és igual, allà la misèria és tan evident que és l'única sortida que veuen. I molts ho diuen, allà, és... Jo no sé com ho faré, però acabaré marxant, ja sigui pagant una màfia, ja sigui arribant a la frontera sud, aquí sota de Pinarella, però jo acabaré marxant perquè jo aquí no tinc res a fer. Molts, que no vaig conèixer altres famílies, doncs, que havien perdut el fill amb aquestes barcasses quan als anys 90, principis dels 2000, les barcasses de pescadors, aquests piragos de fusta que segurament haureu vist a la tele, doncs anaven plens de gent i s'acabaven enfonsant. Vull dir que aquesta és la situació. Precisament ahir estava a París, ahir a la nit, i estàvem a un dels campaments que hi havia allà espontànies i estava parlant amb un noi afganès que, de 20 anys, va? I bueno, vam fer una foto i llavors ja com aquesta barrera que no vas fer moltes vegades de que vols explicar el que passa, no? I per tant has de fer fotos, has de tal, però alhora saps que com tu han passat 30.000 i que allò són un zoològic, no? Al final, i que en quina punt està la seva dignitat, la teva, però tu vols, no? I és aquest joc. I ens deia, no ens feu fotos, no ens feu fotos, no ens feu fotos. Diu, perquè ell deixa aquí, fa una foto i se'n va. I clar, no deixi... Clar, jo no vull que després la posaràs a les xarxes socials i la meva família veurà, i veurà on estic. I jo no li dic això, jo li estic enviant fotos dels edificis de París. La meva família, si sapigués que estic així, em diria que tornés a l'Afganistan. No em volen veure així. Jo els estic enviant les millors fotos. És que ni les seves famílies no saben el que estan passant. Alguna pregunta més? Antes de pasar a preparar el enderrocament del muro de Berlín, com que ara resulta que arreu d'Europa hay alambrades y de eso por todo arreu, cap a on mirar tot Europa? Porque ya ho veo, el meu país ja ve com està. Mai a la vida s'havia vist com se veu ara. Rodejat d'alambrades per tot arreu. Sí, haurem de posar muralles i conservades a casa nostra, no? Al final no podem sortir, clar, hi ha una qüestió econòmica brutal al fet de pedra. Perquè és que resulta, és cert, que els que estan fora estan a la presó i els que estem a mi estan a la presó. Sí, sí, sí. Perquè no, és que no hi ha solució per cap res. Bueno, hi ha un impacte econòmic brutal en totes aquestes empreses, ara ho veiem abans, no?
espanyoles, clar, això és una inversió milionària, no? Anar construint i construint i construint i construint. No m'informa, crec que és el centre de l'AS que precisament és la indústria de la persona refugiada, no? Tot el que ha generat amb empreses armamentístiques, de protecció, etc. Aquesta situació. Hi ha algú que es lucra. Quan construeixes una frontera, quan poses més policia, quan compres armament més potent, sempre hi ha algú que es lucra d'això. I la migració ara és un grandíssim negoci. Per tant, tot has de sortir al carrer a la propera mani. Ja tenim experiència, no?, en això d'organitzar autobusos i tal. Aprofitar, no? Doncs aprofitar que ja n'hem fet i estigueu alerta pel febrer i també pel juny, que passaran coses. I això, i també es celebrarà una setmana de lluita o de denúncia d'aquest tema al febrer, allà al desembre, que va des del 10 de desembre, que és el dia internacional dels drets humans, fins al 18 de desembre, que és el dia de les persones refugiades, persones migrants, perdó. Llavors, durant tota aquesta setmana, des de Barcelona ja s'ha creat una xarxa educativa que treballarà el tema de les escoles, i després es demana, doncs, que s'organitzin com diferents actes, vull dir que també podeu, doncs, fer alguna història al llarg d'aquella setmana, per exemple. Busca de mobilitzar-se, generar consciència, el treball amb els infants és bàsic, perquè en el fons seran els que votarem en un futur o els que votarà algú en un futur. No? Una cosa més? Perdoneu, però és que ara estava pensant això que has dit, que aquest noi no volia que el veiessin a casa seva, no? Això ho he pensat moltes vegades, en canvi aquell altre hi va anar altres vegades al Senegal i va tornar. En definitiva, no sé si existeix com una xarxa des d'aquí, potser de periodistes o així, que mostra la realitat allà, a l'origen. O sigui, fer una sèrie de petits documentals d'un minut i mig o dos minuts que diguin que tot és mentida, tot és mentida, és mentida tot, és així. Sí. Tot és mentida, i aquí la gent que som tots tan feliços, això és mentida també. És mentida, sí o no? Sí. És mentida. Tens moments de felicitat, i tant. Tots els tenim, però és tota una mentida grandiosa el capitalisme que hi ha muntat aquí, i és així. I això que deies tu és que fa molta pena, Mercè, que vas al Senegal, que és un país, estic segura, que és tan mai preciós, i tenen un munt de recursos i podrien viure superbé, però hi ha aquesta gran mentida que està arrelada. Han estat espoliats com molts països africans. Sí, però hi ha la mentida que està arrelada al subconscient, aquesta joventut que dius tu. Jo aquí us llanço una pilota de dir, va, anem a fer uns curs. Passem la pilota a la gent que coneixem, que es puguin passar pel mòbil. La gran mentida d'Europa. Ja està. Perdoneu, Ah, sí, que ahir també parlant amb aquests nois, un amic seu em deia, ah, tots els espanyols, no sé què, diu, bueno, però allà és com més pobre, no? I també ja ho saben, això, saps? I per això també són llistes i van on van, No, a nivell, per exemple, de mitjans públics, com tu saps, no, que és el que ho dius, s'intenta fer, bueno, per aconseguir anar i donar la primera vegada, com s'ho passant, perquè no ens pagaven ni el bitllet d'avió. La Mercè és el nostre topo. I vam haver de batallar amb el senyor Rossinyol, que ara està als matins de TV3, doncs perquè ens paguessin el bitllet, els bitllets de viu cap allà. I vam anar amb els xarango el primer viatge. Al final, Vueling ens vau pagar els bitllets i vam poder fer el programa des d'allà, però que fins i tot des dels mitjans públics sí que hi ha certa sensibilitat, diguem-ho així, però costa, has de portar un tema, has d'anar-hi molt al darrere. Jo me vaig anar de vacances, me'n sap més de les vacances, a fer aquest segon viatge a Grècia i a Sicília. I em vaig endur un ordinador i ell explica aquí, voleu saber què passa? Vinga, doncs vaig entrar, entens? Per explicar-ho i tot. Però bueno, has d'anar com picant i picant i ostres, no altre cop el tema aquest? Costa. És això. No altre cop això. El tema dels refugiats, ja no. Li he intentat colar reportatges i no, el tema de refugiats
No, jo t'ho dic, no per naltros, per ells, sí, sí. T'ho dic jo. Sí, sí. Però per aquí també falta molta. Sí, també. No, això serà un efecte boomerang, ara no som conscients, però això serà un efecte boomerang. Tal com estem tractant aquesta gent, en un futur, alerta, alerta. No, ara que deia el de Vueling, pel consum, si teniu pensat un viatge, per exemple, no aneu a Air Europa, que és una de les companyies aèries que té conveni amb l'estat espanyol per fer vols de deportació. Va? Coses aquestes, per exemple. Escolteu, aquí a fora, bueno, aquí fora, aquí a l'entrada, hem deixat una caixa. L'Anna i la gent de la plataforma no cobra res per venir a fer xerrades ni res. Si teniu ganes de col·laborar, encara que sigui un euro, podeu col·laborar, perquè així ells poden tirar endavant aquest projecte que us explicava amb advocats, amb aquests tres casos, i si no, escolteu, ha sigut fantàstic que avui podeu... hagi pogut venir i ens hagi volgut escoltar. Aneu passant el missatge. Val? No sé. Moltes gràcies per haver vingut.